El grup Güell informa. Les nostres tradicions, la nostra cultura, sempre a Mallorca. Consell de Mallorca. Bon dia a tots. Avui estem amb un convidat estrella. És un honor tenir aquí. Ara li deia en micro tancat, és un dels consellers, un dels presidents del Consell Insular que més he conegut, que més veig, que és molt proper a la gent. Bon dia, president. Molt bon dia i és honor meu poder participar d'aquest programa vostre i sobretot poder comentar un poquet l'Estudiat de Mallorca i totes les iniciatives que duim, tant per part del grup Güell com també del Consell de Mallorca, que duim molta col·laboració en marxa. Moltíssima i tenim un caramull de preguntes per fer el dia. I bon dia, president del grup Güell. Com anem? Va bé, és que en Joan va tenir un bon mestre. Quan té un bon mestre, un bon alumne. Nosaltres, el Consell Insular de Mallorca, li estem molt agraït. El grup Güell li està profundament agraït perquè aquesta aposta que ha fet el grup Güell perquè sigui recuperació de tradicions i poder viure la tradició mallorquina estàu ajudant a que això sigui una realitat. És que nosaltres estem molt satisfets i d'ençà que conec en Xisco i que ell té la responsabilitat de dirigir el grup Güell, li vaig enviar un missatge ben clar. El Consell estarà de vora vosaltres per dur a terme totes aquelles iniciatives bones per Mallorca, perquè han passat durant aquests darrers 50 anys de que el grup Güell organitzava la tan coneguda i consolidada marxa del mes d'agost a organitzar moltíssimes activitats de cap a cap d'any. I això és gràcies a l'esforç d'un gran equip i d'un gran president com és en Xisco. Per tant, des del Consell de Mallorca vos hem de donar totes les facilitats perquè aquelles idees, aquells projectes que teniu se puguin fer realitat. I sobretot tenint molt present sempre en Tolo, que des d'allà on és, estic segur que està encantadíssim i molt satisfets de que aquell granet d'arena que va sembrar des del seu bar pujant a Lluc, en tota la història que l'envolta, avui s'ha fet un projecte molt gran, reconegut a tot Mallorca i que de cada vegada més gent hi participa. Per tant, des del Consell, sempre en el vostre costat. Moltíssimes gràcies. I el president del grup Güell, que sempre ens diu recordeu donar les gràcies al Consell Insular. Recordeu donar les gràcies. Bé, és que jo dic sempre que totes les institucions ens ajuden, principalment el Consell de Mallorca. La veritat és que han tingut apoyo i gràcies a aquest apoyo que tenim podem fer el que fem i gràcies a l'equip humà que tenim. Jo fa una setmana o 10 dies, sí, 10 dies ho fer, que vaig tenir una alegria. Estàvem venant amb una bona amiga que passa una malaltia i va venir un senyor i em va dir que ets en Francisco Bouzá? Dic, sí. Diu, jo som en Sebastià Rossell, que va ser 39 anys secretari d'en Toló, que aviat el tindrem a la nostra ràdio. Diu, estic molt content de quan tu el Güell, jo estic orgullós. I això és guapo, però de comptar la part humana i el Consell sempre l'han tingut en el costat nostre. Tant en Llorenç, com en Toni Fuster, com en Guillermo Sánchez, que són les persones que més col·laboren nosaltres, fins s'estem que enguany en el personal, que també no serà mai de funcionaris, els donem un agraïment, que és el nostre Ciurell, mallorquí, ben mallorquí que un Ciurell, hi ha poques coses. Demostreu lo nostre, les nostres arrels, les nostres tradicions i sobretot fa unes setmanes que van tornar a participar en aquesta gran trobada que no sé si eren 1.000 persones majors que van organitzar a Lluc i des del Consell per venir allà i veure la feina que esteu fent, l'alegria que donau a totes aquestes persones majors que se desplacen i que viven una diada especial en la missa, després un bon dinar i totes les activitats que feis, és molt gratificant perquè ja diuen que de la feina surt el profit i vosaltres, com que feu molta de feina, després podeu recollir o poden recollir tots els mallorquins el profit que feis. Sí, i enguany feim a Palma també, en la vostra apoyo. Farem la pujada que vam fer l'any passat familiar, que és d'Escàndol Mallorca, en el Castell de Berba, i després baixarem en el Mallorca a fer un arròs poblet, perquè com agrada i enviar el molt favor, l'hem de fer repetir. Hem de fer repetir, i no m'ho donen en compte, ja serem a la pujada també, perquè aquí els mesos passen volant i som a quasi mitjan juny
i en què queda? Un mes i mig, sí, una cosa així, per la pujada. Per tant, any rere any també serem a la sortida per animar totes les persones, tots els marxaires que pugen fins a... Si no me'n recordo, 56 dies. 56 dies. I enguany hem tingut una cosa que hem hagut de fer, que és que fa més d'un mes que ens demanaven per apuntar-se, vam obrir la pàgina que és sense propaganda el 1 de juny i hi ha més de 100 persones apuntades. Quasi res. I falten 56 dies. És molt guapo veure sortir la gent. I xerrant de dies, m'apareix que complim ja el segon any d'aquí poqueta. Sí. Ara vam complir aquesta setmana passada el segon any de les eleccions i després se van anar constituint les diferents institucions. Nosaltres complim, dia 8 de juliol, vaig prendre possessió com a president, però més o manco ja estem durant els 2 anys i ara ja estem fent balanç de tot el que ha estat aquesta primera part de la legislatura i sobretot els objectius que estem duent a terme ja per aquest la segona part d'aquesta legislatura en benefici del poble, perquè passa molt ràpid el temps, ho dèiem, falten 56 dies i per ahí que ja hi som i fa 2 anys que hi va haver les eleccions i per ahí que no ha passat res. I senyor president, han notat la població que ha hagut un increment important en el món social, una projecció del Consell important. Per què no mos explica això en aquests 2 anys? Però no massa temps per tot el que heu anat fent, heu fet una feinada. És que la nostra prioritat són les persones, i especialment les persones més vulnerables o aquelles persones que necessiten un poc més d'ajuda, ja siguin les persones majors, les persones amb dependència, les persones amb una discapacitat, les persones menors... en definitiva, les persones és la nostra prioritat i per aquest motiu han arribat en el pressupost històric de l'Institut Mallorquí d'Afers Socials, de l'IMAS. Pràcticament 2 de cada 3 euros de la institució van destinats a ajudar a les persones. I durant aquests 2 anys de legislatura hem duit a terme moltes iniciatives. Per exemple, hem augmentat un 10% el número de places de les residències i centres de dia. Hem augmentat moltíssim el número de places del SAID, del Servei d'Atenció Integrada a Domicili, perquè les persones puguin estar ben cuidades a casa seva, però sense sortir d'allà on és el seu entorn habitual. Després que hem fet, també hem comprat les Germanetes dels Pobres, un edifici molt estimat i emblemàtic del centre de Palma, que suposa la incorporació de 50 places residencials més. Hem obert la residència Miquel Mir d'Inca. La residència de la Pobla ja està avançant amb un concurs d'idees per poder dur a terme l'ampliació. Ara hem presentat un programa de respir per les persones que cuiden en aquelles persones que tenen més dificultat de 150.000 euros perquè puguin descansar o puguin compaginar amb altres obligacions que tenen. Després hem atès de manera digna a tots els menors que arriben a les nostres costes. I hem augmentat, per exemple, per primera vegada a la història hem posat 3 milions d'euros per ajudar en els ajuntaments a pagar el cost de les seves residències municipals, perquè són conscients que els ajuntaments tenen moltes despeses, tenen pocs recursos i nosaltres hem d'ajudar en els ajuntaments a fer front en el seu dia a dia. I així vos podria anomenar moltíssimes d'accions que s'han duit a terme des del Departament de Benestar Social, però també d'altres departaments que redunden en positiu en benefici de totes les persones, perquè estem actuant, per exemple, per reduir l'herència rebuda en matèria d'embossos i d'accidents a les nostres carreteres. Nosaltres estem aplicant un pla sense precedents, per exemple, per millorar els accessos a Palma de 164 milions d'euros. 164 milions d'euros, perquè durant els darrers 8 anys no s'havia fet res i nosaltres ara han duit a terme tota una sèrie d'actuacions que han millorat la circulació i que també han reduït els accidents, altres les estem preparant i unes altres seran a final de la legislatura perquè no ens van trobar cap document. I també hem de dir, nosaltres no volem enganar ningú. En 2 anys és impossible dur a terme tot allò que no s'ha fet durant els darrers 8, durant les darreres 2 legislatures. Però el que puc assegurar a tot el poble mallorquí és que nosaltres estem fent feina a contrarrellotge per recuperar el temps perdut. Per tant,
el més important són les persones i defensar lo nostre, que el Departament de Cultura, com dèieu, el Departament de Cultura i Patrimoni també està fent una feina extraordinària per recuperar pues, aquelles tradicions que s'havien perdut. Per exemple, la passejada o la desfilada del carro del Beata a Palma, o també han recuperat els Ministrils, que és un grup musical que remunta al segle XVI i que s'havia deixat perdre. Després estem fent un front comú en l'Associació de Teixidors de Mallorca per tal de protegir les teles de llengua. Han creat una fira artesanal defensant les nostres llengües, les protegim i sobretot les difonem i han convertit el centre cultural de referència de Mallorca a la Misericòrdia, que hi van mils i mils de persones cada setmana a disfrutar d'aquest espai emblemàtic que tenim a dins la capital. Per tant, és moltíssima de feina en 2 anys. Hem de dir amb molta humilitat que encara ens queda molta cosa per fer, però que fem un esforç titànic per aconseguir els objectius A més, marcats. és de tu a tu. De proper, a peu de carrer, que és el que nosaltres dèiem, en les portes obertes dels despatxos perquè puguin entrar a conèixer l'institució i a conèixer l'edifici, perquè nosaltres, en el cap i la fi, tenim una responsabilitat política, però som un ciutadà més de Mallorca i nosaltres hem d'actuar com a tal. Una cosa que també nosaltres recuperam és el Gurguell, que el Gurguell m'ha deixat l'herència en tot, que és poble, cultura i mallorquinitat, no tampoc, més ambient i social. Enguany, en el report de Mallorca, anem a fer, estem pendent de seguir el primer dissabte o el segon dissabte de setembre, una trobada de ball mallorquí, que a mi m'encanta, i música mallorquina, que a més serà participativa, perquè la gent podrà ballar. I una cosa que m'encanta, que vaig veure que el lot petit me contava amb un pare, són les rondalles mallorquines. I això és una cosa que no se pot perdre. I les hem protegides. Nosaltres, durant aquesta legislatura, hem aprovat el reglament i hem declarat les rondalles mallorquines bé d'interès cultural i material, per donar-les a conèixer, per protegir-les i sobretot per difondre-les. I, de fet, nosaltres hem creat els Premis de Creació Literari de joves i vàrem entregar els premis i una part és donar a conèixer les rondalles i poder transmetre pues, el que ens transmetien els nostres padrins, els nostres pares, amb aquella imaginació que hi havia darrere les rondalles, amb aquella historieta que te contaven cada dia, en Joanet de la Gerra, etc. I el seu llenguatge de llavors. I en el llenguatge, perquè una de les parts d'aquest concurs literari és posar tota una sèrie de paraules que s'empleaven en les rondalles i que tenen l'obligació els joves d'emplear-les, de conèixer-les i d'emplear-les. Això m'apareix fantàstic, perquè jo que nostre això és tot el món, per exemple. Sí. Ara ho dius a la gent jove, tot el món. Clar, aquest article neutre a l'O, que usàvem tant, s'ha perdut, i les rondalles és contínuament que llegeixes aquell llenguatge que ja no s'usa. Nosaltres en aquest programa, a la segona part, xerrant de cuina, i me varen fer arribar un llibre que té 300 anys i tot eren unces. Les mesures i la cuina no eren en les mesures que coneixem ara. Dic això ho hem de recuperar per... Sí, perquè és una part important de la nostra història, de la nostra identitat com a poble. I, per tant, totes aquelles paraules que tenen un significat o tenien un significat les hem d'intentar recuperar i, sobretot, que els joves, que són el present i el futur, tinguin l'oportunitat de conèixer-les i després emplear-les. Jo és que me'n recordo de l'O petit, que per Ràdio Popular, que en aquell temps era Ràdio Popular, les rondalles escoltava. I mon pare, que feia feina a la Maia, antes de mos contava una rondalla de vora foc. I sempre he tingut, sempre que he pogut, una casa que he tingut jo, he tingut una ximenea. Perquè me record allò, aquell contacte amb ton pare, que te contava rondalles, això no era, perquè tu no m'ho tenies una ocella, i aquelles rondalles que no te cansaves de dir, que és com diu antes, és la nostra història. I també el que hem implementat una altra vegada, que quan se fa un detall en els guanyadors, per exemple, s'ha de regala una col·lecció de rondalles, que això no se feia tampoc, perquè antes era un regalo típic, per la comunió o per un moment especial de les infanteses, te regalaven les rondalles i ara ja no se regalen. I nosaltres des del Consell tornem a potenciar aquests detalls en els guanyadors dels concursos, les persones que participen a determinats certàmens que se puguin i tal. Per tant, donem a conèixer una part nostra.
És molt important, però molt important. És que el grup Güell vam estar estudiant en Canal 4 per editar les rondalles mallorquines, el que passa que per culpa de la seguretat no podíem fer. Ens volíem fer una rondalla dita, però jo dic que les rondalles autèntiques són les que ens contaven antes, amb aquella veu, amb aquella música i tot això. I el que diu, un pueblo que olvida su història, se va tenir que repetir-la. I és molt important saber d'on venim. Aposta com el grup Güell no volem perdre l'inici, que és l'Antolo, les coses canvien com tot canvia. El grup Güell s'ha fet més gros gràcies a la col·laboració de les institucions i també una cosa molt important de les persones com a voluntaris i directives que ajuden, i tot això ho fem un conjunt de fer. Però sempre és la nostra cultura, la nostra mallorquinitat. És clau per vosaltres i per la institució que tens honor de representar. Bé, estic molt contents, senyor president, que hagi pogut assistir. Per nosaltres és un referent i un agraïment, crec que en nom del grup Güell i sobretot un personal, de la feina tan preciosa i una feina que s'està fent. Això és important. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. A la col·laboració de Govern Balear, Consell de Mallorca i els ajuntaments de Palma, Marratxí, Santa Maria, Consell, Binissalem, Lloseta, Inca, Sauva, Escorca, Alaró, Alcudi, Pollença. En Eroski bajamos el precio de pan en más de 30 productos de panadería, como la barra gourmet Eroski de 235 gramos a tan solo 71 céntimos la unidad, o la hogaza multicereal Eroski de 500 gramos a tan solo 1,70 la unidad. Quien bien te quiere, te baja el precio del pan. Eroski contigo. L'agraïment als nostres patrocinadors Eroski, Coca-Cola, Aguas Fonsorda, Caixa Colònia, el Real Club Deportiu de Mallorca, Cafè Rico i Mercapalma. Bueno, ja hem arribat a la segona part, i la segona part xerrant de cuina. Vos recordo a tots que podeu enviar les vostres receptes antigues en el 622 32 1607. Repetesc, 622 32 1607. I seria d'agrair que ho fegéssiu perquè mos han enviat receptes de cuina escrita. Però si la deis en veu alta i expliqueu un poc com ho feis i tal, és molt més interessant. I ara passarem a una recepta que és molt típica mallorquina, que s'ha perduda, que és la llengua amb tàperes. Tu, Xisco, la llengua amb tàperes, com ho dus? No m'agrada. Que raro que no t'agradi. A vegades que és que s'han menjat llengua amb tàperes perquè xerren massa. No és una cosa que... Jo que te vaig dir que jo, el picant no m'agrada, els callos no m'agraden, i el pot de porc no m'agrada. En canvi, amb mon pare i ma mare, amb ma mareta duia el peu de porc i estava encantadíssima. Però cadascú té el seu gust. No, cadascú té el seu gust, realment. Jo m'agrada molt el frit mallorquí, el frit de matances, les sopes, el pan cuit, una cosa que no me recordo el nom, que se feia amb bou i patata. Amb bou i patata, un bollit? El bollit, m'encanta. El bollit d'ossos, pues jo era mel. Ma mare me record que gorrava els ossos amb aquell representant, amb sal, i feies un bollit d'aquells i era mel. Claro, és que s'ha perdut molt per perdura, per mort d'esteny, que no té la gent. Aquella cuina nostra, unes sopes mallorquines, una fabada, qualsevol cosa, molt guapa. És que la cuina mallorquina no trobes que és molt dur feina i per comercialitzar-la no és massa comercial. Per això trobam molt pocs llocs que fan cuina mallorquina. Sí, el que deia l'altre dia amb en Biel, que per menjar bé ha d'anar a un poble. A Palma, si en va corregent, és diferent, i allà és un poble que fa un cuina tradicional. Ara el costillo en el forn,
aquí anem seleccionant el fons, tot això són plats per peixadors. La llengua, que és el que ens han enviat per WhatsApp, la llengua és un menjar que la gent creu que és com els callos, que està molt proper a la boca, que els hi fa oi. I és molt curiós quan se fa la llengua que quan la bulls se queda una pellerofa que la peles i res del múscul que puguis menjar ha tocat la llengua. No és una cosa... És un dels llocs més nets de l'animal. Te contaré una cosa. Sí? Jo era president de Peixaters i tenia Joan Torres, va descant de vicepresident, Me'n recordo d'ell. i me deia, i tu el bacallà t'agrada? No, no m'agrada, perquè no hi ha manera. Diu, jo te dono un puesto i menjaràs bacallà. I vam anar a un restaurant que hi havia de vora el Mercat de Santa Caterina, feien d'haver 40 plats de bacallà. Bacallà de mallorquina, vam menjar 5 plats. I això que no m'agradava era el sabor fort de bacallà salat. Exactament. És a dir, a vegades quan jo provaria menjar la llengua en cadàpers i m'agradaria. T'encantaria. Com hi ha coses que no menges perquè quan ho menges et canvia d'opinió. Claro, claro. De fet, el programa anterior que fèrem vares dir una cosa que deia ton pare i és molt curiosa. Si vol la repeteixes. Mos explicaves que ton pare deia que no era un bon peix, sinó un peix ben cuinat. Bé, mon pare deia que qualsevol peix és bo, que sigui fresc, i també deia una cosa, que un bon cuiner, un peix dolent ho fa bo, i un mal cuiner, un peix bo ho fa dolent. La cuina, tots sabem que és carinyo i temps. Les nostres mares, per circumstàncies, perquè és molt difícil comparar el que passava antes, em passava igual, no ara. Feien aquell frit, amb una mare, una bona cuinera, feia frit, feia qualsevol cosa, feia un cargols amb herbes, avui ha de posar moltes coses. El cargol d'antes no és igual que el d'ara. Antes anaves a fer cargols i avui tots ho fets, ha canviat tot. Però... Hi ha gent que fa cargols, no? Sí, però bé, però nosaltres anàvem... I el saporgui igual que antigament, si això no té... Sí. Però avui dia molt de poesia no pot fer cargols. Nosaltres anàvem, me'n record que nosaltres anàvem de Peix i Llum Major i m'anàvem a agafar cargols per cada bussó i agafava el sac de cargols. Avui hi ha un cargol i hi ha 4 que l'esperen. És que el cargol, per enganar-lo, te fa molta pena. Jo que m'agrada tant la cuina, el cargol, és que te dius, pobres animalets, perquè van sortint amb aigua molt calenta, que a vegades és el que mos passa a la vida. Mos couen a poc com els caragols. No te'n dones compte, i una volta més, i una volta més, i una volta més, i ja estan cuits. No, però jo crec que és molt important, les nostres tradicions, és tot, és la nostra cultura, és com hem dit, les rondalles, la nostra cuina, perquè és el sentit del poble. I això no s'ha de perdre. Dir, un bollit, una bona sopa, això és important, recuperar la nostra cuina, que siguin savi, que no és tan difícil, perquè fer un bollit tampoc no crec que sigui molt complicat. O unes aubergines rellenes... No, un bollit. L'aubergina rellena ja pot ser més complicada. Sí, però hi ha molts plats que són fàcils. No, però du feina, perquè... Un trompó no és molt du difícil. feina. El que passa que la cuina mallorquina, com deia en Pepis a l'altre programa que el tenigueren convidat a enviar al Serra, el sofrit és el secret de la cuina. Sí, si no hi ha un bon sofrit, una bona cuina. Jo me'n record, i perdona que te'n pesqui, No. me'n record com ma mare feia la paella, que primer fregia les gambes, el calamars, el sipi, el mejillón, tot això, i després anava fent la paella. Me'n record que un dia érem un grup de separats i divorciats d'aquell temps, i no me'l va fer la paella, i va fotre tot de dins. Va menjar per ser perquè tot tenien fam, però les paelles més dolentes. No, claro, ja pot posar... Com tot ha dur el seu procediment. Sí, totalment. La llengua en tàperes ja és una... La recepta que mos han enviat és una recepta molt antiga. Jo la tenc ben germana, que me ve de família, i molt antiga, i és una recepta que avui no se podria comercialitzar, perquè ara la llegiré, són en 5 cebes grosses. I qui és a un restaurant que pot pelar 5 cebes? Hi ha trucos per pelar. Coneixes els trucos de pelar ceba?
No. Vols que els digui? Hombre, primer sí, perquè jo me toca fer estrampó, me toca fer jo. Perquè més, jo, per mentida, jo que no he estat mai de cuina, m'encanta pues, fer te a la ceba, m'encanta te a la tomàtica, m'encanta cantar la prova, perquè el faig molt petitó. Ai, és la bo. I la meva mare diu, és que tu tens paciència. I me faig, igual que la patata, jo faig una torta de patata, a la meva dona no li agrada, però jo sí m'agrada la patata ben petita. I per mentida, però me relaja. Sí, a mi també. A mi la cuina, per jo que he estat fent feina sempre, era una forma de relaxar-se. Jo crec que molta de gent usa la cuina per relaxar-se. Home, jo crec que relajar és el que fa en gust. Jo, una cosa que m'agrada, quan tenia l'empresa ho feia moltes vegades, quan estàvem nerviós, per problemes, això, agafava el cotxe i anava a passejar per el que deia jo, per carreteres de cabres. Tranquil, amb bona música, bona companyia, xerrar, i això te relaja. Quan fas una cosa que t'agrada, te relaja. Totalment. I si fas la cuina que t'agrada, te relaja. És cert. Te dic el truco de les cebes. Vinga, així aprendem. Bueno, quan tinc que fer un plat amb moltes cebes, hi ha plats com aquests, la llengua amb tàperes, altres plats que duen molta salsa, com poden ser carrilleres i coses aquestes, o galtes. El trucó és pelar la ceba davall el grifo, així ja no es quita. Primer tenir un guinevet que talli, perquè si el guinevet no talla, es quita l'àcid de la ceba i ja te pica. I llavors, es pelar la ceba, posar-la xapada per la meitat dins un ribell d'aigua. I això mata, com que la banyes, no deixa que es quiti. I pots pelar 10 cebes sense cap problema. Així no ploraré, jo. Claro, la llengua en tàperes, se talla la ceba tipus juliana, no m'ho posen aquí, però és així, 5 cebes talladetes tipus juliana, amb una cabassa sencera d'ais. I és algo que a Mallorca mos agrada molt, usar molt les herbes locals. I el manat de totes herbes que usam per als caragols i que en els mercats mallorquins mos venen com a manat de totes herbes, són els que han de posar a la llengua en tàperes. Perquè és una llengua, la llengua du herbassana, du fonoll, du morduix. Aquesta mescla d'herbes és el que li dona aquest perfum tan extraordinari. I se fa un sofrit, que pot estar aquest sofrit hora i mitja, perquè són moltes cebes. I se posa la tomatigueta, després 2 tomàtiques de ramellet o 3, no moltes, per fer un pot de salsa. I se fa una salsa amb les cebes, els alls i la tomàtica de ramellet, amb les herbes i llorer. Llorer és una altra de les fulles de les herbes que usam molt a la nostra cuina, per tota Espanya. Això del morduix i del fonoll i herbassana i menta, més bé herbassana, m'agrada més que la menta, la cuina mallorquina, és molt de la illa. I quan se té molt ben fet el sofrit, mentre se fa el sofrit, em posen un paquetet de tàperes, un potet, les tàperes ben escorrides, i mentre s'estan escorrint, se fa la salsa, el lligament, el que lligarà la salsa que se fa de cebes, que és la farina torrada, 2 cuarades bones de farina torrada, se van tostant. Això és un secret de la cuina també mallorquina. No se posava la farina mai crua, se posava la farina torrada. Me pregunto, sí. I com se torra la farina? Pues a una pella tires la farina, en la foca davall, claro, i vas fent voltes, que no se cremi. I quan ja està doradeta, de repente se posa dorada. I ja quan la tenim dorada ja està a punt. I aquí poden posar un pot de brou de la llengua, que no he dit com se bollir, ara ho explicaré. Se posa un pot de brou i se posen les tàperes. I la llengua s'escalda antes. La llengua, tot se fa a la vegada. És millor tenir la llengua feta el dia anterior, jo la faig el dia anterior quan faig llengua, perquè s'ha de tallar molt primona
a mi m'agrada primona, hi ha gent que ho fa talls més gruixots, molt primona, i si està freda pots tear, i si està calenta no la talles. I se posa amb aigua, llorer i sal, se bull, la treus antes de que acabi de bullir i la peles. Se queda com si tingués una camia damunt. Lleves la camia, tires aquella aigua, tornes a posar aigua i ja la bulls de veres. Per això és una de les carns més netes que puguem menjar. No és com un callo que estàs menjant el budell, sinó que és així. I ara m'he perdut una mica. Aquest brou que queda que de la llengosa és que ens ajudarà a fer aquest lligament en la farina. I quan tenim la farina lligada li posam les tàperes i tota la salsa que s'ha fet la passam per un túrmix. Antigament la passàvem per un passapuré. El passapuré li dona una textura que no li donarà el túrmix. El que passa que te tires hores fent passapuré. Clar, si això se tingués que comercialitzar, és impossible. És impossible, perquè... El cost del personal és molt gros. I molta feina. Jo sempre dic el mateix. Si vol menjar un bon peix o un bona carn, aquí teu. Perquè no tot sol és el menjar. Per això hi ha una cosa molt important quan menges. És la companyia que menges. Sí. Jo me'n recordo, de petit, jo som més major que tu, que és festa de Nadal, les mamàs mos feien 5 o 6 plats, no sé quants plats feien, allò, perquè la taula, la família, i ho passava bé. I jo crec que com la paraula és per unir, el menjar també és per unir. Mon pare deia que es coneixen més coses amb un bon dinar que una bona excursió. I la cuina ha de ser una manera també d'unir a la família, a la gent i aquestes coses, que és l'important. La unió de tothom. La cultura és per unir, la paraula és per unir, no per dividir. Efectivament, és així. Deien antigament que en els homes això és un refrany molt machista i molt antic, ara ja aquest refrany queda fora de lloc. Se guanya més l'estómago, però jo crec que, bueno, supos que en els que mos agrada menjar, jo som dona, els que mos agrada menjar apreciam un bon menjar. Clar, jo la cuina mallorquina practic molt de tipus de cuina, m'agrada molt la cuina, i com la mallorquina amb aquesta riquesa, amb aquest detall, amb aquest amor que se li posa o no se li posa tota. Hem de passar que la cuina és el que hi ha en aquell poble, en aquella ciutat, en aquella província. Cada cuina és diferent. Jo, per la meva feina, havia viatjat bastant, i la cuina espanyola sempre diu que és de les millors perquè té el producte enxerrat un trampó. Una cosa tan simple, un trampó, si la tomàtica és bona, la ceba és bona, i el brou és bo, i soli, un èxit, mel. Clar. Tenir els productes, les nostres pradines i les nostres pradines, agafau el que tenia, com la còquia, de trampó, d'arengada que feien, de ratjada, me'n recordo jo, quan anava a Llumajor, feien aquelles còquies de ratjada, clavell, es posaven el que hi havia, que la còquia mallorquina, més bona que la pizza, per jo ja sé d'això, és la pasta del Mediterrani. El que cada poble posava el que tenia. Un posava formatge, nosaltres posàvem arengada, boquerón, trampó, i això. La cuina, jo crec que és una part essencial del poble, perquè és el que menjaven. Tu has dit esturmint, les nostres pradines. Esturmins, és vera que ho he dit. No en tenien, s'espavilaven. Igual que no tenien nevera. No sé qui em va dir com mantenien les coses fresques. En sofre. En sofre, ho varen dir a l'altre programa, que ho varen llegir en el llibre aquest tan antic. La pólvora fa molt d'any que s'ha inventat. La gent, jo me'n recordo quan començaven de peix, que el peix, el calamar, que van començar a venir de Canàries, que venien barcos de Santa Pola, el salaven. El calamar salat era boníssim. És a dir, els pobles són intel·ligents i posen el que necessiten. És a dir, que cada cosa espavilava. Els ossos de porc se conservaven amb sal. I molts elements se conservaven amb sal. I aquelles dones, jo me'n recordo que mon pare en Pare Camp me contava que la seva abuela
feia una sopa d'herbes. Amb ossos, segur. No, són herbes. Només herbes? Sí, i era boníssima. Per què? Perquè posaven el que tenien. I és una cosa, era més natural tot. Avui no per por, per desgràcia, perquè també hem de pensar que antes sí menjava que un pic cada any o dos. Posta per Nadal, les mamàs tiraven la casa per la finestra, o per Pasco. I feien pollo. Sí, i aquí ara va a la cosa al puesto i menja lechona per tot. Sí. I antes menjava lechona per Nadal. Sí. Ha canviat tot, gràcies a Déu, algunes coses per molt bé. Jo sempre era el mateix, que hem perdut molt de part humana, del carinyo, de l'atracament, de xerrar. Avui ja també xerrant per WhatsApp, per lletres. Però hem de reconèixer que hem avançat molt i també s'ha conservat molt. Hem de pensar que molt de plats bons venien dels pobres. Les sopes era pa banyat, m'ho contaven a mi, no ho he vist. El frit era el que desitjaven, treien els senyors, que els pobres aprofitaven. I avui un frit o fer unes sopes ja no és barat. No. Però per què? Perquè posaven verdura, posaven llom, i posaven esclat de sang, i m'han posat la paella mallorquina. Bé, perquè antes les bledes que trobaves en el camp o el calzori o això ho feies a casa teva. La gent agafava la huerta, el que teníem. I normalment, jo me'n recordo de petit, que teníem un corral i tenies 4 gallines, 4 conills, una tomatiguera, i tenies un pot de tot. Avui no podem, perquè estem en pisos... Claro. Ha canviat tot i m'ho hem d'adaptar. Lo important de la vida és adaptar a les circumstàncies. I jo sempre, quan vaig dir l'altra vegada, una cosa d'una pel·lícula, que és l'últim samurai, que sempre diu sí, lo modern, però sense perdre les tradicions. I aquí a vegades hem perdut lo bo antic per lo dolent actual. Ara hi ha moltes coses bones, la medicina, molt bé. Jo acabo de venir a la doctora i m'ha dit, estàs bé, gràcies a les pastilles que prenen, però jo tenc 76 anys, quan era el lot, persones de 76 anys veia molt poques. I ja estem per l'arrastre, i avui somos nuevos veteranos, nuevos jóvenes. Hombre, on tens la qualitat de les coses, pot ser que no tinguessin tantes eines com tenim ara, però sí que agafaven les plantes madures. Tu agafaves una tomàtiga, una més grossa, una més petita, segons la planta la feia, no totes eren iguals i precioses, però sabien a tomàtiga, ara només els tenies a l'estiu, o de ramellet, o en potades. Com vaig dir l'altra vegada, l'únic de temporada que mos queda és la llampuga, hi ha una res de temporada. Bueno, rons encara Sí, els també. per temporada. Bé, però com a rons... Els boquerons estan tot l'any, però els boquerons també tenen, igual que la sardina, també tenen... No. No, la sardina ja no, la grossa. No. No. T'explicaré per què. Quan no hi ha boquerón aquí, hi ha boquerón a Itàlia, Ah, sí. o hi ha boquerón al nord. És a dir, Sí. avui en dia el que ha enganyat és les comunicacions. Antes jo he vist setmanes sense peix a la llonja perquè hi havia mal temps. Avui una barca de val, 1.000 i pico de cavalls. Per tant, no hi ha mal temps. És a dir, quan no hi ha un peix aquí, hi ha un altre puesto, perquè el peix corre. La cavalla dona voltes. La llampuga va fins a Hispanoamèrica, que és el pel dimón. La llampuga va navegant. Sí. Jo me'n recordo que un pescador em va dir enguany hi haurà molt de bonítol. I per què? Diu, perquè hi ha molta sardineta petitona i boquerón petit. Ah, salatge aquestes. I els peixos mengen. Clar. Igual que un altre em va dir, enguany hi haurà poca llagosta. Dic, per què? Perquè hi ha serrans. I què té que vols serrans a llagosta? Diu, serrans se menja els altres a I hem llagosta. perdut peixos que teníem fa 60 anys. Per exemple, fa 60 anys hi havia gules. Les gules, de veres, no les de... No, les angules. Sí, angules. Angules, les gules és el pseudònim. Es veu que... Les angules ara són algo privatiu. Bé, però pensa que antes hi havia menys pesca, hi havia menys consum. Jo me'n record que hi havia... Menys gent. Sí, també. Jo me'n record que hi havia un programa de Martí de la Fuente que deia, xerren de monstru, diu, ja tenim un monstru, que és l'anguila. L'anguila neix en el Golfo de México. Va
Sau va pujant per nord d'Espanya, que és l'Angula, Sí. surt de la mà, agafa rius i fonts, respira aigua dolça, i quan sents la llamada de l'amor que dèiem, torna a fer esproeta cap enrere i se'n torna al Golfo de México. És a dir, la pesca aviat és un barco, ara hi ha 40.000. No tot sol això, que antes una barca de bou és com un bot d'una barca d'ara. Ha canviat tot. Ja és vera. Te'n pensa que antes em menjava un peix al poble de vora el port. Mengen peix de tot Espanya. Claro. Què era el peix que es feia en el centre d'Espanya? El bacallà. Sí, sí. Avui surt un camió de Galícia i en 8 hores està a Madrid. Sí, sí. I en 12 hores està a Barcelona. Però hi ha costum, per exemple, a l'Estanyol, que el meu home tenen casa a la Ràpita i el meu sogre vivia dins l'Estanyol. Se feia una festa tradicional que era la festa de Satung, damunt el mes d'agost. Satung, que preníem fa 30 anys, era un atún vermell. Sí, Rojo, l'atún rojo. perquè se'n va al Japó. Aquest ara se'n va al Japó Jo soc del Molinar i no fa molt que hi havia 5 o 6 barques atuneres pescant, preparant per anar a pescar, i aquest atún se'n va amb avió en el Japó i se paga uns preus astronòmics. Sí que és vera, però ja ha desaparegut. Ara hi ha un atún que és... Jo el que m'encantava, quan tenim lots, sempre he viscut en el Molinar, i mon mare sempre feia paella perquè no te van dir que mon pare la feia millor que mon mare, i mon mare se va enfadar i mon pare no feia més paella. I així quan anem a la vora de mà, de vora el club del Molinar, anaves a fer 4 pejadides i 4 cranys peluts i feies un arròs que tirava de bul, de oli. No diu una paraula més forta perquè hi ha gent, no es menja els petits. És a dir, s'han perdut coses, però s'han recuperat també moltes. Sí, sí. Avui podem fer gambes de qualsevol manera, bé gambes de tot el món. Sí. Però segueix sent la gamba de solla la millor del món. Bé, no és de solla, No és de solla? no, es fa de solla. La gamba se pesca entre Andratx i solla. I per què no se diu Andratx? Perquè les barques surten de solla. Vale. Bé, aquesta gamba, vermelleta i preciosa, és que fas una paella i aquesta gamba te canvia. Hi ha una cosa que és més sabrosa que la gamba de solla, Sí? que és el gambusí. El gambusí? Molt més barat, sí. Més sabrós? Sí. Ho tindré I tu que una provar. xigala petita és més gustosa que una xigala grossa. Això sí, això estic d'acord. Jo els que l'am m'encanten. I quan anàvem a Llumajor i en sobrava, que vaig de dinar amb ma mare, em feia apuntar 1 quilo d'escamalans i em menjava tot. La primera vegada que això fa 50 anys, ho feia ja, perquè que vaig anar a Vigo, vaig anar al Mosquito, que me'n record, i el primer que vaig fer va ser menjar 1 quilo d'escamalans. També la procedència deu ser com la llagosta, que segons la procedència és un sabó o la gamba, tots aquests bitxos. Bé, el peix roquer nostre, jo, com dic, he viatjat bastant amb aquest tema de peix sempre, el brou de peix no he menjat tan bo com a Mallorca, perquè el peix roquer és millor que el peix de rastre, perquè menja gamba, que està de la roca, pots tenir un peix roquer. És com un animal, si tu un animal alimenta d'una manera, tindrà un gust, exacte. El gat de Sant Pere era millor el gallego que és del Mediterrani, i jo vaig demanar per què? Perquè és un peix que necessita aigües fortes. I a Galícia Clar, hi ha aigües fortes, evidentment. cada zona té un peix diferent, és a dir, el mateix peix és diferent d'una zona a l'altra. Clar. El que passa que la modernitat dona que sí tenim accés a moltes coses, però no tanta qualitat de producte com un tens. Això que han anomenat arces, gambes, el peix de roca, una vaqueta, una donzella, una aranya, donen un gust en el brou fantàstic, i encara és el mateix gust que antigament. Jo el peix que m'encanta més és la vaca, més que el ro. Jo el ro el trobo massa fi.
Jo, en canvi, una vaca m'encanta. També jo no sé com l'usau a que vostra, però la vaca la faig per brou i el raó el faig frit. Mon mare feia frit i ho feia amb brou. Mon pare em Sarró? No, en la vaca. Mon Ah, pare, sí? quan hi havia vaques, m'enduia, i mon mare, que quan jo vaig separar, me feia dinar, i pots estar engreixar. Era molt bona cuinera i me feia aquelles vaques fritetes i allò era bel. Bé, se perden coses i guanyen coses. El que no poden fer és no poden tenir tot mai tot. No, efectivament. Avui seguim menjant, com ja can cada dia, perquè ve can de tot el món, ve fruita de tot el món. La merluça que canta venia congelada, que encara en ve, i cada dia ve menys, de Sud-àfrica, d'Argentina, de Xile, avui ve fresca, amb avió. Per què? Perquè de Sud-àfrica, les barques surten, estem pescant ja poden el peix en caixes, arriben en el port, hi ha un camió que en va, se'n va a l'aeroport, i de l'aeroport se'n va. No anava a Saragossa, a Sant Sebastià, descarregava d'allà a repartir el peix. Dir, no te'n arribava, ens veurà en aquell temps, la merluça arribava diumenge a Sant Sebastià, i baixava a Barcelona, el dilluns la carregàvem i el dimarts ja la veníem aquí. Ha canviat el que dèiem ara, la logística ha canviat molt. Molt. També s'ha industrialitzat la ramaderia, com s'ha industrialitzat l'agricultura, i les coses no venen en sol sabor que recordàvem antigament. També antigament l'accés era més limitat i cada temporada, per exemple, hi ha molt de nísperos i veus els arbres plens, pues enyores aquells nísperos agafats de sabre que eren madurs. O aquelles peres que te venien de la part de sí, Lleida, sí. que quan te menjaves te tirava aigua per tot. Però bé, antes, com dèiem, la gent menjava, el més barat era el peix, era el llegum, la gent el menjava molt, i jo me'n record que deien, quan la dona estava embarassada, pues tu matava una gallina. Ai, pobra, sí. I fes un caldo de gallina i per estar la grassa amb un guinevet. Avui, per poder que posis, no hi ha de grassa. Ha canviat tot, no per entitat. Dius, o tenen quantitat o que tenen qualitat. I també la gent així menja millor, la gent està menja millor, té millor habitatge, han recordat que les cases d'antes eren de marès, avui ja ha canviat, les cases eren en l'estiu de morir de calor i en l'hivern de morir de fred. Ja ha canviat tot. Tot ha canviat. No podem, tu antes anaves al metge i la gent se moria i ha mort de mal. Avui vas al metge, t'enxufen l'ordenador i saben tot el que tens. I cada dia surten més enfermats perquè també investiguem més. Sí, sí. Menys la modernitat té coses molt bones, i és vera, i hem perdut petites coses que encara hi ha gent que els conserva. Te diuen, jo tenc el meu hortet i faig les meves tomatiguetes i faig això, i a més tens les meves galines i els meus ous. Hi ha gent que encara pot disfrutar d'aquell sabor i pot disfrutar de la modernitat. Sí, però, normalment la gent ja jubilada, perquè és que gent que fa feina normal, tothom anem escapats, anem correguent, no s'ha vingut tanta pastilles per nivis com ara, entens? És diferent, jo sempre dic el mateix, no podem comparar la nostra joventut amb l'actual, perquè no pot comparar una fabada amb una paella. No. Nosaltres, què passa? Que els majors me diuen, és que la meva joventut és millor. Sap per què? Perquè tenen de 8 anys i ara en tenen 76. No, però jo crec que ben bé és perquè ja tenim una edat, però jo crec que han guanyat, com dius tu, jo crec que estàs fent jo estic d'acord totalment amb el que dius, una evolució molt gran, podem accedir a coses que no podríem accedir fàcilment i, a més, ho pot accedir la majoria de la població. Però tal vegada aquella essència, aquella... El que passa és que nosaltres, la meva generació, vam viure un canvi molt, molt gros. Jo me'n recordo de bloc petit que ma mare feia menjar en carbó. I anàvem de llum major, i mon pare i jo, sempre hem estat junts fins a darrere dia, amb ma mare també, a postos del senyor tant, i sempre xerrar d'ells. Vam anar a comprar un camping gas amb ma mare. Ma mare me volia pegar la granera. Per què? Perquè diu, això explotarà. El cent de mal havies Ai, petitona. El cent de mal havies tocat el camping gas, això que amb un misto s'ensenia, això era
i hem evolucionat molt, i hem tingut uns canvis garrafals, i on te demostra els canvis a les guerres. Antes, els soldats luchaven anys, avui en 5 minuts sabes la guerra. Per què? Perquè ha canviat tot. Sí. Jo vaig fer la mili en mosquetó i vull fer la guerra amb un ordenador. En mosquetó, ara es fer la mili. Cada dia en mosquetó van començar a venir CEMES. Ostres! I el capità mos deia, el CEME té un problema, que ha un camió de munició darrere. I aquells xuscos que menjaven el corter no tenen res que van sopar. Ara, antes feies un pa i duraves una setmana, avui fas un pa i en 2 dies ja ha acabat. Sí, si ho fas casolà, Bé, te dura més dies. No tothom té temps per fer-ho. És dir, tota sèrie de temps. Antes, és que una casa no hi havia gastos, de vegades. Jo me recordo que nosaltres teníem una bombilla 25 i un de que era puro. A les 8 o les 9 anàvem tots a dormir. Sí. Avui tens 2 o 3 televisors, 2 o 3 cotxes, ràdio, tens ordenador, tens el mòbil, tens el gasto de comida que antes no tenies, tens l'ascensor i tens molt de gas que antes no tenies. És veritat. Entens? També tens una qualitat de vida molt millor que antes, també. Jo no, la vida d'antes no la canvies ara. Canvies de 8 anys, però no la vida. No, clar. Tens avui, qualsevol cosa, tens una atenció sanitària boníssima, que els professionals de sanitat, per jo, són encantadors. Mon mare va estar ingressada a Sant Honduras i va morir allà, mon pare també, i sempre estic agraït en el tracte personal que van fer tant metges com infermeres, com jo em van operar no fa molt. La primera marxa del güell, vaig rompre la cadera, fent a Sasa, en plata. Que raro. Sí, bé, ja està, ja vam votar. I el tracte dels metges, pues, la gent és molt important. El tracte personal, el tracte humà és molt important. Home, i tant. Un metge ha de ser humà, ante tot. També hem de veure una cosa. Cada vegada la mitjana de vida és més alta. Els predins, quan tenien 50 anys, se'ls veia grans. Pot ser perquè fossin altres joves, però en les fotos també els veus grans. Una dona, a la teva edat, no diré la edat que tenen, per això és secret d'estado. És igual. A la teva edat, en el meu temps, veies poques i eren un desastre. Clar. Nosaltres tenim una veïna que té 87 anys i per això una dona de 50-60 anys. Sí, ma mare té 89 i està preciosa. Perquè també l'alimentació és millor, l'habitatge és millor, la medicina és millor. Claro. Jo me'n recordo que la doctora em diu, avui he anat a la meva doctora, que és molt simpàtica, i em diu, estàs bé? Bé, per les pastilles que prens, normal. Ara és el que te diuen. Clar. Però l'important de tot, jo per exemple, l'important de tot és el tracte humà i que aquella persona sigui simpàtica, però el pare deia, fer el que t'agrada que te feien i no feies el que no t'agrada. No, i se nota molt quan una persona és vocacional o és obligada. Sí. Ho notam quan un és pacient i trates un metge. Un metge vocacional, un metge que passa agut de la seva feina, és que te dona una tranquil·litat extraordinària. Ma mare va tenir diabetis quan jo tenia 10 anys, o fa 66 anys, no sabia el que era. Viscat d'un parell d'anys, 70 per edat, vam anar al metge que estava a la Seguretat Social i vam anar al seu despatx. I jo vaig fer la pregunta idiota. Jo dic, com pot ser que menjant el mateix tingui pujades o baixades? Diu, molt senzill. Si la fruita que ha menjat té més madura o no més madura, i si ha caminat més o no ha caminat més. I va dir una paraula que em va quedar gravada. Diu, perdone, si usted quiere venir aquí, no hay ningún problema. Pero yo le tendré igualmente en la Seguridad Social que aquí, perquè era un metge. En canvi, van tenir un que lo tractava a la vista, que era un doctor, que mos feia anar fins diumenges, cobrant. Això és la diferència quan tu ets un professional i un que va fer tot. És que ja te poses bo. Quan hi vas, un bon professional, ja te poses bo. Aquella paraula, però també tu, el malalt, també ha de ser amable amb el metge. Hombre, i tant. I amb l'infermera, perquè tot el que no pot fer és que em vagi mossegant. Que ara se fa molta. M'entén? Sí, n'hi ha molt que perquè som tots els mateixos. Jo me'n recordo quan van operar
La cadera. A la cadera hi havia una senyora... El ballador. El ballador, bé. Jo em ballar per dobles i de ballador. I va entrar la infermera i la maltractaven. Però com vol que te tracti bé, si aquesta senyora t'ha tractat bé. Jo quan vaig estar en el quiròfan dic, hombre, quina doctora més guapa, quina infermera més guapes, i m'ha contestat, hombre, un que ve content. M'han tractat bé. Clar. Però també tractes bé tu. I el que no podem fer és volar... Xeren de funcionaris. Jo no tinc cap problema amb cap funcionari, vai. Ja sí. No, Però si te tractes bé, te tractaran bé. jo l'altre dia vaig veure el testimoni, acompanyava ma mare a Son Llàtzer, i a Son Llàtzer, els al·lots que estan a recepció, me va fer ganes d'anar-los a defensar, perquè hi havia un parell de personatges que anaven col·locadíssims, els estaven dient de tot, amb violència, va tenir que venir a l'ajuda i me van dir això tot el dia, això mos passa a diari, no he dret. No, No he dret. com vol que t'acurin si tu ataques? Claro, Jo dic una cosa, bé, quan te posen la indicció, te posen la guia grossa. exacte. Jo em vaig a posar la indicció cada mes, i de cachondeo, tant infermer com enfermera. Vale, me tracta bé, jo trato bé. Es dir, trata como quiere que te traten i no trates com tu no quieres. És vera. No importa. A més, tot és un efecte mirar. Exactament. Si qualcú te ve en xuleria, dius, i ara aquest bon va? I aquest bon va? Mon pare va dir a un cabo, diu, per tres pesos que guanyeu. Però és que hi ha gent que dona una gorra i se creu ser mariscal de campo. Pues, és vera. Amb el tema de la cuina, que és el que mos trata avui, jo voldria convidar la gent a que mos digui receptes antigues. Les receptes antigues, tal com les feien les predines, seria una monada tornar-les a Jo tenir. has de fer un reto, allò. Digues. I també per què no convidam a qualque senyora o senyor, perquè hi ha bons cuiners, que vinguin directament al programa. Això estaria bé. Ho demanaré. És un reto. Perquè jo la meva afició, estic a diversos grups de cuina i els hi demanaré qualcun remens si s'atreveixen a Perquè venir. no el mateix diu-lo en WhatsApp que dir personalment. No, és vera. L'altre van tenir enviat a nosaltres, que és que mos fa el poble ple, que per octubre, si Déu vol, en farà un altre, i se treu més profit, perquè aquella persona també pot explicar millor. Jo crec que Ventura seria bo, això si tu ets la conductora del programa, crec que Ventura seria bo que la persona que vulgui vengui, estigui amb nosaltres, mos conti la seva cuina i mos conti la seva vida. Pues aprofitam. Perquè el güell informa les nostres tradicions, la nostra cultura, i tot això és cultura i tradició. I la nostra cuina. Exactament. Exacte. Pues, I res. si de passo el mort d'un frita fet, no el diran que no. Ah, sí. I si tornen convidant a enviar una banderilla Un banderí, que mos varen quedar sense. la banderilla de menjar tu perquè és picant, a mi no picant no m'agrada. Oh, jo disfruto en la coent. Són molt d'escoent. A casa nostra m'agrada molt escoent. Pues res, animam a tota la gent que vulgui venir, que mos ho digui també per WhatsApp, i el convidarem a venir en el programa, no? I nosaltres també farem una cridada a les redes, estem a Facebook, estem a YouTube, estem a Instagram, i farem una cridada a les redes per... I si tu ho hem preparat, encara millor. Que m'ho digui una mostra, perquè sigui el que m'ho digui sigui Exacte. vera. I quan acabeu el programa, feim un tast i li deim a men què tal. I convidam el nostre productor que mengi també. Sí, hombre, pobret, el tenim allà fent feina. Pues, moltíssimes gràcies a tots i bueno, mos veiem el pròxim dimecres. Doncs dimecres m'ho veurem, si el vol i Maria. Pues moltes gràcies.